Et falta energia? Sents el cos pesat? Doncs què millor que una bona pràctica detox. Postures i respiració per depurar el teu cos i la teva ment. T'espero a l'estora. Doncs anem amb aquesta pràctica detox. Si és la primera vegada que practiques ioga, si ets principiant, sisplau, mira't aquesta targeta, aquest vídeo, amb els 9 consells per practicar a casa. També, si no estàs avasat a fer molta activitat física, no estaria malament que abans d'aquesta pràctica també fessis aquest escalfament. D'acord? Molt bé, doncs farem una pràctica detox a través de postures de torsió, alguna invertida. Llavors, has de tenir compte si tens problemes gàstrics, d'hèrnies estomacals, etc., o problemes a la columna. Recorda't que el ioga mai ha de fer mal. Llavors, perquè una pràctica sigui detox, el que farem serà, sobretot, esprémer molt tot el que és la cavitat abdominal per les torsions, d'acord? I treballar en exhalació. També treballarem amb el fetge i farem alguns exercicis per també desintoxicar-nos emocionalment. Doncs comencem. L'Àlex ens ajudarà. Comença amb les mans al pit, tancant els ulls, centrant-te, peus junts, estabilitza bé la postura. Dona't unes respiracions profundes, sent la terra, sent la corona i deixa que la respiració flueixi. Un cop t'has centrat, cantarem 3 ohms exhalant llarg. Posant-te sobretot amb la M final. Allarga molt la M final per treure bé l'aire. Doncs comencem. Inspira profund i exhala. Inspira per om. Torna a inspirar. I una última vegada. Treu bé l'aire des del baix ventre, empeny. I dona't uns segons per observar què passa dins teu. Segurament estaràs més centrada, més centrat i la respiració estarà més llarga. Aprofitem que hem allargat la respiració amb l'om per fer unes flexions endavant. Llavors, deixa caure els braços al costat del cos. Inspira mirant amunt. I exhalant, baixa vèrtebra per vèrtebra, flexionant els genolls amb l'esquena ben rodona. I vas traient l'aire. Aquí estem comprimint molt l'abdomen. Quan estiguis a baix, deixa caure bé el cap, acaba de buidar bé tot l'aire, inspira aquí baix i ara torna a pujar traient l'aire. Flexiona genolls i puges vèrtebra a vèrtebra traient l'aire. Quan inspiris, mira amunt, obre el coll i repetirem 4 vegades més. Exhalo, baixo, assegura't de flexionar cames, de deixar anar espatlles, de tenir el cap ben relaxat. La boca, també, els ulls, treu tot l'aire baix. Inspira baix i puja flexionant genolls, també exhalant. Adapta-ho al teu ritme respiratori. Ara aquí l'Àlex té una gran capacitat pulmonar, ho està fent molt lent, potser necessites fer-ho més ràpid. El més important, inspires en els extrems i exhales mentre baixes i mentre puges.
Àlex, repeteix 3 vegades més. Fixeu-vos que els genolls sempre estan flexionats i aquí volem allargar la columna vertebral. A l'inspirar pots sentir com l'aire rebota contra la panxa i sempre molt fàcil, molt rodó. Això t'ajudarà a escalfar també la columna i a fer la pràctica amb més garanties. Una més. Sent com l'aire entra als teus pulmons. Deixa que entri, deixa que la caixa toràcica s'expandeixi i concentra't a buidar-los bé. Per desintoxicar és important utilitzar l'exhalació. Sempre que exhalem, el que fem és deixar anar totes les toxines, el diòxid de carboni, tot allò que el nostre cos no necessita. Normalment, un ritme de vida ràpid, estressant, farà que exhalis poc i inspiris molt i no deixis anar tot el que necessites. És tan important netejar com adquirir energia. Però sense espai, sense netejar, no en podràs adquirir d'energia nova. Per això has de buidar molt sempre al principi de la pràctica. Molt bé, queda't aquí, observa després d'aquesta darrera respiració. Sent com la respiració s'ha ampliat, veieu que l'Àlex respira amb molta més amplitud. Molt bé, doncs anem al moviment de l'alegria. El següent moviment combina una flexió lateral i una torsió. Obre cames. I des d'aquí el que farem al final serà el so curatiu del fetge. Ara és important, quan diem detox, també volem desintoxicar el fetge perquè és el que es guarda i gestiona totes les emocions. Si estàs enfadada, enfadat, tens ràbies, pors, utilitza aquest exercici, però sempre havent fet l'anterior. El so curatiu del fetge és com si estiguessis a la dutxa, és un que has de fer des del baix ventre, d'acord? Anem a fer un exemple i farem 3 a cada cantó, a la dreta i a l'esquerra alternant. Comencem amb el braç dret, inspira, porta el braç a l'orella, exhala, inclina't, gira i baixa, molt fluid, deixa't anar aquí, puja vèrtebra a vèrtebra des de la força de les cames, inspirant, i ara aquí mires cap al cel i fas el so del fetge. Apretant bé el baix ventre. I tornem a començar amb l'altre braç. Inspiro, braç a l'orella, exhalo, m'inclino, giro, baixo. Baixo bé, deixo caure el cap, pujo inspirant, a diferència de l'exercici anterior, i aquí des del baix ventre, apretant-lo ben endins, mirant a dalt. Fixa't que jo li apreto l'Àlex al baix ventre per agafar consciència d'aquí. Molt bé, 2 vegades més amb cada braç. I ara, exhalant, m'inclino, giro, baixo. Afluixo. I pujo inspirant. Molt bé, l'Àlex ho fa des de la força de les cames. És com sempre ho has de fer. 4a vegada. Des del baix ventre, activa bé el baix ventre endins. Molt bé, amb l'esquerra. I exhalo, m'inclino, giro, baixo. Aquest moviment és fàcil i ens ajudarà a preparar tota la sèrie posterior. Molt bé, la següent vegada que facis el so del fetge,
Treu tot, totes les ràbies, l'estrès del dia, si t'has enfadat, si t'has posat nerviosa, doncs fora tot, ens ajudarà a gestionar les emocions. I una vegada més amb cada braç. Cada cop la respiració és més àmplia, per això cada cop el moviment és més lent. I una última amb l'esquerra. M'inclino, giro i baixo. Afluixa bé. I puja des de la força de les cames. I amunt. Molt bé, tanca cames i observa per un moment, sent la respiració. Afluixa. Molt bé, continuem. Això ens ajudarà a preparar les següents postures. Anem a la inclinació lateral pura. Quan ens inclinem, aixafem tots els òrgans, o la melsa o el fetge, cosa que farà donar-los un gran massatge. Quan desfem la postura, entrarà un munt de sang que farà que l'òrgan es netegi. Doncs tornem a obrir cames. Molt bé, començarem comprimint primer el fetge, la mà dreta a la cama dreta i el braç esquerre a l'orella. I des d'aquí, mantenint-te en el mateix pla, t'inclines lateralment. Baixes molt a poc, baixa sempre amb l'exhalació i sent com obres tota la zona del costat. Des de la cresta ilíaca hauries de sentir l'estirament des d'aquí fins aquí. I aquí respira profund. La mirada pot estar endavant, sobretot si tens problemes de cervicals, compta amb el cap, pots mirar endavant o fins i tot al terra. El cap ha d'estar còmode. Respira i cada cop que exhalis, l'Àlex té molta flexibilitat, cada cop que exhala, tot això s'estira una miqueta més i pot baixar. Compte si tens hèrnies discals no baixis gaire. Molt bé. I desfem. Torna al centre, baixa, i ara dona't un temps per sentir les diferències entre el costat que has treballat i el contrari. Tanca els ulls, ves endins, sent com l'aire omple més un costat que l'altre i anem a igualar. Inspirant, portes el braç a l'orella, el dret. Exhalant, t'inclines. Procura no tòrcer, és a dir, inclinar-te en el mateix pla. I vas sentint tot l'estirament. Aquí estem donant molt espai al fetge i estem comprimint la melsa. Com sempre, el ioga no ha de fer mal. Compta amb les lumbars, important. Respira profund, però sense forçar. Farem 5 respiracions a cada costat. Crec que en portes 4. I una última. I exhalant desfàs. Observa, és important aquests segons de parada. L'Àlex ha notat una molèstia, llavors està compensant. Mou la pelvis. Molt bé, doncs baixem a baix. Amb les cames obertes. Deixem caure el cap, deixem que s'estiri un altre cop la columna vertebral. I ara prepararem la torsió amb el que diem el molinet. Porta la mà dreta al peu esquerre i obre el braç esquerre amunt inspirant. Exhales, tornes al centre i canvies. Anirem
3 vegades a cada costat, inspiro, obro el braç amunt, giro, exhalo, torno al centre. I així ves fent. En ioga és important seguir el ritme respiratori. És la teva respiració la que marca la velocitat del moviment. L'Àlex té una respiració llarga i profunda. L'hem preparat amb els exercicis anteriors. És a dir, que hauries de poder practicar amb una lentitud similar. Si estàs començant i no arribes en aquesta capacitat respiratòria, fes-ho en 2 respiracions. Molt bé, i ens queda l'última repetició. Descansa uns segons a baix. Has de sentir com tota la columna torna a descomprimir-se i molt a poc, per no marejar-te, puges des de la força de les cames i l'esquena ben rodona. Tanca cames i observa. Sempre aquests moments de recolliment després de la postura per poder sentir els efectes. Molt bé, doncs, continuem amb 2 postures que ens ajudaran a desintoxicar. Trikonasana i Trikonasana en torsió, les postures del triangle. Bé, són postures compromeses per la zona lumbar. Sé que soc molt pesada amb aquest tema, però no vull que et facis mal. Llavors, sempre procedeix, arriba a la postura lentament i escoltant què és el que et diu el teu cos. Doncs som-hi. Àlex, obre cames. Des del triangle el que fem és, anirem cap a l'esquerra, obrim primer el peu esquerre, que mira cap a mi, i tanca una miqueta el peu del darrere, el dret. Obre els braços en creu. Amb el melic mirant frontalment, inclina't lateralment, com fèiem en la postura, i ves a buscar la cama. Molt bé, un cop aquí, obres el tòrax i obres tot el costat. Ens mantindrem aquí 5 respiracions. És important que respiris des del teu centre, des del teu ventre. Fixeu-vos que l'Àlex mira cap a la mà, mira amunt. Pot ser que això et costi o et faci tenir dolor cervical. Si tens dolor cervical, pots mirar al front o pots mirar fins i tot al terra. Si ets principiant, doncs no baixis tant. Amb la mà al genoll n'hi hauria suficient. Molt bé, ja hem fet aquestes 5 respiracions i ara la mà de dalt baixarà a buscar la mà de baix. Porta el tronc paral·lel al terra, és a dir, aixeca el tronc una mica i ara des d'aquí gira el melic que va buscar la cama i obres el braç del mateix costat amunt, el triangle en torsió. L'Àlex està molt obert, veus que té la cama del davant estirada, perquè el que volem és que s'estiri tota la cuixa. Aquesta ja és una gran postura detox. Mantingues aquí 3 respiracions més, n'ha fet 2, en total farem 5. Una última. I tornes al punt entre les cames, baixes la mà i et deixes caure al davant. Afluixes bé boca, cap i deixes que tota la columna es torni a allargar. Estem compensant els possibles efectes secundaris de les 2 postures. I torna amunt, vèrtebra a vèrtebra. I tanca cames, descansa un moment, afluixa. Molt bé, tanca els ulls i torna a sentir asimetries. Quan treballem amb costat dret i costat esquerre,
ens serveix per sentir les diferències, que normalment ja tenim. Aquestes postures haurien de servir per equilibrar els dos costats del cos, que normalment no ho són d'igual, sinó que són asimètrics. Doncs anem a fer el mateix a l'altre costat. Tornem a obrir peus, obrim el peu dret en aquest cas, tanquem l'esquerra, mantenim el melic mirant al front i obrim els braços en creu, baixem espatlles i ens inclinem lateralment cap al triangle. Ves a poc, l'Àlex és molt flexible i va de seguida, llavors jo et recomano començar amb la mà al genoll i a mesura que el teu cos va donant vas baixant una miqueta més. En recorda't de trobar el teu límit. El límit no ha de fer mal, però ha de ser intens. Has de poder respirar profund, respirar sempre per la zona baixa, en aquest cas. M'agrada dir que Trikonasana és com si tinguessis un sol que funciona aquí al ventre, que irradia cap al tronc, cap als braços, cap a les cames. 2 respiracions més aquí. Pensava que se'm queia el micro. I desfem, baixem el braç a dalt, col·loquem el tronc paral·lel al terra, és important. Aixeca una miqueta el tronc, Àlex, aquí. I ara des d'aquí el melic gira buscant la cuixa i obrim el braç del mateix costat amb un triangle en torsió. I respirem profund. Bé, aquí el difícil és mantenir la cama del davant estirada. Però justament és el que volem. Volem tot aquest estirament, també. Mantinga-la aquí. Respira profund. Aquí et costarà més respirar. Últimes respiracions. I fora. Afluixa, queda't entre les dues cames, deixa caure el cap, torna a estirar bé l'esquena, sobretot la zona lumbar, que és la que més s'ha ressentit, i puja vèrtebra a vèrtebra, flexiona genolls, i puges amunt, tanques cames, i observa, tanca els ulls i sent els efectes d'aquestes dues postures. És important que practiquis lenta i tranquil·lament, donant-te espais per escoltar, per sentir. Ja corres prou durant el dia, el ioga és un espai de calma. Molt bé, doncs anem a compensar aquesta feina. Ho farem a la postura de la granota. Així que obre una miqueta els peus i et poses de cuclilles. Fixa't que l'Àlex ha obert els peus més enllà de les seves caderes. El taló i el genoll haurien d'estar alineats. I aquí respira profund, sent com s'estira la part lumbar una altra vegada, l'estem cuidant molt, l'esquena. I aquí deixa que tot el que hem treballat fins ara s'integri. Tanca els ulls, respira. Molt bé, i passem a la segona part de la sèrie, que serà panxa amunt. Estira't panxa amunt. Els peus estan a prop de les natges, els braços al costat del cos. Dona't unes respiracions en aquesta gravetat. Permeta't sentir la terra, anar endins. Farem una variant de l'abdominal hipopressiu, ho dient a banda, d'acord?
Llavors, és molt important que allarguis l'exhalació. La majoria de les postures les hem fetes en exhalació, però aquí, en aquest exercici que et proposo ara, és important que coordinis moviment i respiració. Llavors, atenta a la meva veu, a la meva pauta. Inspira amb l'esquena al terra, omple els pulmons. Exhalant, puja la pelvis amunt des de la força de les cames. Apreta els peus contra el terra i sent com la pelvis puja. Has tret aire pujant. Agafa aire aquí dalt, mantinga't aquí dalt, inspira. I ara, traient tot l'aire per la boca, baixa vèrtebra a vèrtebra. Assegura't de buidar bé. Buida. I al final deixa que l'estómac s'enfonsi, el ventre s'enfonsi, mantingues aquí i allibera. Inspires, exhales, puges caderes. Inspires a dalt. Exhales, baixes traient tot l'aire per la boca. I al final de l'exhalació el ventre va endins, en un lleuger odiant a banda. Molt bé, ho farem 3 vegades més al teu ritme. Et recordo la respiració. Inspiro amb l'esquena al terra. Exhalo, pujo. Inspiro amunt. Exhalo, baixo. Allarga bé l'exhalació. I al final el ventre es xucla de manera natural. És important quan treballes amb la respiració que no la forcis. L'has de dur a l'extrem, és a dir, has de sentir com omples bé, com buides bé, però de cap de les maneres t'hauries de sentir ofegada, ofegat. Com sempre, el ritme de l'exercici el porta la respiració. Nosaltres aquí anem molt lents, molt lentes, per donar-te temps a casa. Això, el ventre endins. I farem una darrera. Molt bé. Després de retenir amb el pulmó buit, de fer aquest petit abdominal hipopressiu, bé, l'Àlex ho fa molt bé, molt gran, allibera la respiració i observa. És important que disfrutis, que gaudeixis aquestes respiracions. Mou el coll si ho necessites, sent com la respiració flueix. I anem a un altre exercici detox, que és la mitja espelma, una postura invertida. Molt bé, doncs, des d'aquí porta les mans al costat del tronc. Fes un impuls al darrere amb les cames i l'esquena i aguanta't les mans amb l'esquena. Els colzes ben col·locats al terra, intenta ajuntar-los, però queda't amb la columna a la diagonal i les cames a la diagonal. El que estem fent aquí és que totes les vísceres baixen a sobre del fetge, a sobre de la melsa i els comprimeixen. Tot el flux energètic canvia de direcció. La sang també es renova, el cor descansa.
Estarem un mínim de 5 respiracions, de 5 a 10 respiracions profundes. Aquí ens costa respirar amb l'abdomen, però és just el que et demanem. Procura que l'inhalar l'aire arribi al ventre i buida bé. No estarem gaire estona més, així que una respiració més. I baixa amb cura, flexiona els genolls, porta'ls cap al cap i sense separar les mans de l'esquena, baixa vèrtebra a vèrtebra amb control abdominal. Molt a poc. Aquí has d'evitar la caiguda, sempre. Abraça genolls al ventre, si et ve de gust. Bressola fent-te una mica de massatge a l'esquena, mou el cap com et vingui de gust. Durant tota la pràctica la boca ha d'estar ensalivada, relaxada, però ara més que mai gaudeix del teu moment. Ja estem al final de les asanes, en farem 2 més. Així que obre els braços en creu i farem les torsions fàcils. Des dels genolls col·locats aquí a sobre del ventre, exhalant, deixa caure els genolls a un costat, el que vulguis, i gira el cap al cantó contrari. Inspira aquí i exhalant canvies de cantó, puges una cama i aquesta cama t'arrossega pel seu propi pes a l'altra banda i acabes girant el cap. Inspires aquí i així vas fent. Exhalo, obro i d'aquesta manera tan dolça que ho està fent ell, amb el mínim esforç i amb el màxim goig, és a dir, disfrutant bé del moviment, de moure't sense esforç, per pes i de manera coordinada amb la respiració. Molt bé, una última. I acabarem amb els peus en papallona, això vol dir les plantes dels peus juntes al terra, els genolls que cauen a costat i costat i els braços com et vingui més de gust, o oberts en creu o entrellaçats al darrere del cap. Respira, sent el teu cos, sent la terra i una mica en aquests moments és per integrar físicament tota la pràctica. Sentir el moviment energètic, sentir la respiració lliure, llarga. Queda't aquí de 5 a 10 respiracions, també, gaudint de totes les sensacions corporals. Molt bé, doncs passarem al final de la pràctica. Sempre que t'hagis d'incorporar, fes-ho de costat i amb ajuda dels braços. Desfés aquesta postura, gira't i passarem a fer pranayama. Una bona pràctica de ioga ha d'incloure sempre una mica de respiració, pranayama i silenci, meditació. La pranayama... Una bona pràctica de ioga sempre ha d'incloure una mica de respiració, pranayama, i de meditació.
La respiració que avui et proposo és detox perquè allarguem l'exhalació al doble de temps de la inhalació. Com has de fer això? Doncs comptes el temps que trigues inhalant, els segons que trigues a inhalar, i fas que l'aire surti en el doble de temps. Per exemple, si inspires en 3 segons, exhales en el doble, exhales en 6. D'acord? Això adapta-ho i ves ampliant la respiració a poc. Pots començar inspirant en 3 segons, exhalant en 6 i a poc tornar a 4 i 8, 5, 10, fins que arribis al teu límit, a la teva capacitat respiratòria. Molt bé? Doncs sempre que fem pranayama també és important col·locar bé la postura, com l'Àlex la té ara en aquest moment. Els genolls ben col·locats al terra, una miqueta de corba lumbar, per això el pubis va lleugerament endavant, el pit relaxat, una miqueta de corba cervical i la boca fluixa, el punt entre les celles obert, la corona tira amunt. A partir d'aquí, centra't en la teva respiració, encara no comptis, sentint com l'aire entra i com l'aire surt. Posa-hi consciència a la respiració. A poc, a base de sentir la teva respiració, s'anirà allargant per ella mateixa i fent més profunda. Sempre t'has de mantenir en un no esforç, és a dir, no has d'empènyer la respiració ni a l'inhalar ni a l'exhalar. L'Àlex ja s'està relaxant. Molt bé, comença amb el compteig. Inspira comptant. Exhala en el doble. I així ves fent, adapta-ho al teu ritme. Comptes el que dura la inspiració sense forçar-la i fas que l'exhalació duri el doble. Si necessites algun múscul per controlar aquesta exhalació, que sigui el del baix ventre. Farem de 5 a 10 respiracions profundes d'aquesta manera. És important durant tot el pranayama, tot el treball amb la respiració, que gaudeixis de la respiració. Et dono alguna imatge que et pot ajudar. A l'inspirar pots imaginar que olores una flor i a l'exhalar que buides, que deixes anar. Ho pots fer si necessites des d'un so, des d'un sospir. I vas deixant que aquesta respiració et calmi. Molt bé, i acabarem, com hem començat, cantant 3 ohms. Inspira i exhala profund. Inspira per om.
i queda't en silenci intern, depurant també així la teva ment, el temps que necessites. Moltes gràcies.